Hola, soc l'Anna. Avui farem un punt de jota i farem un punt combinat de 2 o 3 bots i combinats amb volta o sense. Val? Començarem amb un costat, la boca picam en el peu dret a davant i anàvem cap a l'altra banda. Això és el bot. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Ara el que podem fer, que aquest punt ja el vareu aprendre a un altre vídeo, és 2 o 3 bots per cada banda. 1, 2, 3. Se poden combinar 2, 3, els que vulgueu. I això també se pot combinar amb volta per anar o per tornar. Anem a fer-ho a poc a poquet, primer ens els peus, després li afegirem els braços. D'acord? Començam, picam 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, peu darrere, 1, 2, 3, peu dreta davant, 1, 2, 3, a darrere, 1, 2, 3, 1, 2, 3, a darrere. I ara aquí li podem afegir la volta. 3, posam el peu ben endarrere per poder prendre impuls per fer la volta. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 2. 3 bots, peu darrere. 1, 2, 3, 1. 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I ara farem la volta a l'enrevés. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1. 2, val? Ara, segur més o menys ja com van els peus, li afegirem els braços. Segur que sempre els braços acompanyen en els peus, en aquest cas, del bot i la volta. Començam. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, i ara fem la volta. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, i ara fem la volta a l'altra banda. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, val? Més o menys és així. Ara ho farem votant. Seria així. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, volta, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Llis? Començam amb tot 2 vots. 1, 2, 1, 2, 1, 2, volta. 1, 2. Com podeu veure, ballar és un bon exercici, perquè cansa i ja faig els 3 alens. Això és una jota molt divertida, molt animada, se bota i se disfruta molt. I jo també vos animo a vosaltres a que practiqueu molt
i que mos veurem en un altre vídeo. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.